Història del Xixona al balcó, capítol 12, el desenganyo. Malgrat que parega una pel·lícula de cine, no ho és. És una història completament verídica. Es situem 17 de setembre de 1883. El diputat del districte de Xixona havia rebut la notícia que el governador civil que es trobava en Alcoi pensava tornar cap a Alacant passant per Xixona. Per això havia combregat a les 12 del migdia en el pont d'Alcoi a l'alcalde, regidors, el jutge, la Guàrdia Civil, els industrials terroners, els periodistes i la banda de música. Però passava el temps i el governador no apareixia. Finalment, com diu el periòdic, la música, al recibir la noticia, rompió el desfile con el pasodoble titulado El desengaño, y al llegar a la casa donde debía hospedarse el señor gobernador, tocó las más escogidas piezas de su repertorio y dio buena cuenta del refresco que al efecto se había preparado. I això és tot. Ja saps, jo em quede a casa. Si vols conèixer més d'aquestes històries, busca en Facebook Cronista Xixona. No em puc llevar esta cançó del cap, che.